que l'exalcaldessa de Viladrau, Margarida Feliu, s'hagi integrat al grup d'Esquerra Republicana al Parlament, on aquest dimecres prenia possessió com a nova diputada, ha obligat el Consell Comarcal d'Osona a fer un canvi de cromos. Malgrat que la setmana passada Feliu no sabia si li seria possible compatibilitzar o no la feina a l'hemicicle amb la seva tasca al Consell Comarcal, finalment serà Àlex Montanyà, alcalde de l'Esquirol, qui la rellevarà al capdavant de la vicepresidència tercera de l'ens supramunicipal. En ell recaurà l'àrea tercera del Consell, Sostenibilitat, Medi Ambient, Règim Intern i Hisenda, un relleu que es feia públic aquest dimecres al ple del Consell Comarcal. Com ha expressat ella mateixa, i avui sap greu que no ho pugui explicar ella, perquè precisament hi havia ple al Parlament, que coincidia amb el nostre ple comarcal, doncs en tot cas ella deixaria la vicepresidència del Consell i calia designar una nova vicepresidència, que en aquest cas recauria en el senyor Àlex Montanyà. Per tant, avui ja hi ha hagut la resolució de presidència designant-lo vicepresident tercer del Consell Comarcal d'Osona. Montanyà ocuparà el càrrec fins que el mes de maig s'esgoti la legislatura. Preparat per entomar la vicepresidència tercera, l'alcalde de l'Esquirol va voler agrair la feina feta per Feliu des de principis de mandat. Nosaltres, els companys del grup comarcal d'Esquerra, doncs seguim amb la línia política que ens ha marcat molt bé la Margarita en aquesta vicepresidència tercera, una àrea importantíssima del Consell Comarcal, molt vinculada al tsunami de la transició energètica, al tema de sostenibilitat, temes de mobilitat, i evidentment, sí, falten aquests 4 o 5 mesos per acabar la legislatura. Hi ha molta feina feta, però s'ha de continuar, perquè és la nostra responsabilitat. Que s'hagin mogut peces al Consell també ha comportat que l'àrea de turisme, fins ara a mans de Montanyà, l'assumeixi a partir d'ara l'alcalde de Rupit, Albert Mercè. Un càrrec que el republicà entoma només unes setmanes després que l'Organització Mundial de Turisme reconegués Rupit com un dels millors pobles turístics del món. Un reclam, va dir, pel conjunt de la comarca. Tenir a la comarca un poble amb aquestes característiques que és important. Sempre ens hem ofert voluntariosos a que sigui un pal important amb el tema del turisme i així ho volem reflectir. Agafo aquesta àrea amb moltes ganes, amb molta força, amb molta il·lusió de poder aportar tot el meu coneixement o tota l'experiència que portem acumulada a Rupit aquests últims anys, i si podem ajudar a consolidar i a tirar encara amb més força aquesta marca d'Osona Turisme, doncs aquí estem i al vostre servei. Com en el cas de Montanyà, Mercè estarà al capdavant de l'àrea de turisme fins que s'esgoti la legislatura. Un dels propòsits de l'alcalde de Rupit al càrrec serà la lluita contra la massificació turística als pobles d'Osona.